Centenars de metges i personal sanitari s'han manifestat aquest migdia pels carrers del centre per acabar el Raval de Montserrat, on han estat rebuts per l'alcalde de la ciutat. A mig matí, dues concentracions han sortit del Cap Rambla i del Cap Sant Llàtzer per dirigir-se en manifestació fins a la plaça Vella i al Raval de Montserrat. Durant el recorregut s'han cridat consignes com volem qualitat i no precarietat, més gent pels nostres pacients o menys corbates i més bates. Els facultatius denuncien que el principi d'acord arribat amb la Generalitat és només pels treballadors de l'Institut Català de la Salut, la qual cosa els fa mantenir el conflicte per a la resta de treballadors de la sanitat concertada. Els centres d'atenció primària i l'Institut Català de la Salut han parlat amb la seva empresa, que és l'Institut Català de la Salut, amb el vistiplau i el beneplàcit del Departament d'Economia i del CatSalut, i llavors han decidit o han acordat injectar una sèrie de recursos per millorar les condicions d'assistència i laborals dels seus treballadors i d'assistència a la seva població. Pel que fa als centres concertats, res de res. Us diran, sentireu, que s'ha signat recentment un nou conveni. Això és cert, és un conveni que en cap cas contempla millores assistencials. Diuen els metges que el seu objectiu és que el Servei Públic de Salut recuperi el camí de la qualitat del qual es va desviar el 2010 amb l'aplicació de les retallades sanitàries. Denuncien que l'assistència pateix un deteriorament progressiu amb una sobrecàrrega de feina a l'atenció primària i llistes d'espera injustificables per a les proves diagnòstiques i les intervencions quirúrgiques. Els metges insisteixen que no demanen ni luxes ni privilegis, sinó posar punt i final a les retallades i respectar els drets bàsics dels professionals mèdics.